Bueno, Edu, aquí ho tenim. Molt bé. Anem a provar-ho, no? Bé, ara sí, crec que mos podem llevar ja les mascaretes. Fem un alè. Sí. I arriba el moment de tastar aquesta merenga. Felipa turca. Felipa turca, exacte. Exacte. Molt bé. Què anava a dir? Teniu un espai aquí perfecte també per fer un cafè, per estar una estona en calma. Sí, aquí és bastant tranquil, hi ha poques taules, bueno, agradable, amb aquest entorn així bastant... Bueno, està bé. Vull dir que no només podem venir a comprar un dolç, un pastit, sinó que a més ens el podem prendre aquí. Acaba de fer l'experiència més redona que mai, no? Sí, exacte. Molt bé, vinga, salut. Vam, prova i me dius. Boníssim. Sembla mentida que l'hagi fet jo. Què trobes? Boníssim.